Els resultats han millorat, jo crec que el joc segueix sent el mateix del principi. És un equip molt, molt reactiu, que juga a esperar i sortir a contraatac, que planteja els partits sempre de la mateixa manera, i crec jo que hi ha millors jugadors per fer un altre tipus de futbol. Considero que la plantilla, jo crec que és una de les sis millors de la competició, i el Mallorca ha de buscar aquestes posicions de mica en mica. Crec que no es mereixia fer dos punts de 21 al principi, perquè la plantilla, o perquè hi havia partits que els podia haver empatat o podia haver guanyat, de la mateixa manera que tampoc és real guanyar aquests cinc partits.